Bona nit, benvinguts a una nova edició de la entrevista. Contem avui amb la presència del president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, amb Boro Femenil, que ja agraïm, com no, que estigui aquesta nit amb nosaltres. Boro, bona nit. Bona nit a vosaltres i gràcies per convidar-me. S'anuncien canvis molt importants, evidentment, en l'ens que vostè presidís. Al llarg de la legislatura, suposo que aniran desenvolupant-se. Els primers canvis ja s'han produït arran, sobretot, d'aquesta Constitució, de la nova Diputació, i per almenys la intenció, no?, de la Diputació, que diu que vol apostar decididament per les mancomunitats. Com va plasmar-se aquesta qüestió, Boro? És a dir, nosaltres, per part de la mancomunitat, anem a fer ús i abús de les paraules del director general d'Administració Local, Toni Suc, que ho va dir el dia de la Constitució de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Anem a fer ús i abús de les paraules del president de la Diputació i també, com no, sabem tots del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, de potenciar les mancomunitats. Si ja s'ha notat, perquè per lo menos ja ens hem entrevistat tant com el president de la Federació Valenciana com bueno, també va vindre a la reunió el president de la Diputació i vol traslladar-nos o intentar pelear per a que les potenciar les mancomunitats. Tot això ha d'anar darrere d'una potenciació econòmica irregularitzada a través de normes o lleis o decrets per a que els serveis que estan prestant els pobles siguin potenciats a través de la mancomunitat. Quins projectes, Boro, podien plasmar-se en aquesta nova filosofia que estava comentant? Tu tens en compte que hi ha molts pobles, al voltant d'un 10% del pressupost dels pobles són competències impròpies dels pobles. Això limita molt el pressupost nostre. Si tenim la capacitat de que aquestes competències siguin traslladades a la mancomunitat o les competències que estan fent, que són de la Generalitat Valenciana completament, siguin traslladades no a través de subvencions, una subvenció no té per què tu anar dia a dia o tots els anys sol·licitar que el subvencionen una cosa que és competència de la Generalitat Valenciana. Si són capaços de transformar aquesta legalitat en els pressupostos de la Generalitat Valenciana, que sigui una subvenció nominativa, un pago nominatiu, això li donarà més pes a les mancomunitats. I el podria dir doncs, moltes coses, les escoles d'adults o a distància o alguns serveis que estem fent-les perquè la Generalitat ens diu feu-los que vos ho subvencionarem. No, no, el fem, tu ens traslades la partida sencera econòmicament i anem a potenciar-ho. Però això dona també una gran seguretat al treballador. Els treballadors que té la mancomunitat en aquests moments, que ara no poden estar sempre supeditats a que ens donen més diners o menys diners a la subvenció, a que un poble s'apunte dos dies o s'apunte un. És una competència, anem a fer un equip. L'equip ja el tens, que des de l'any 82, 83 o 80 està muntat. No el ven més. Què li diria? Pues el gabinet psicopedagògic que assisteix als pobles i a molts col·legis. Tens supeditats tots els anys a la subvenció. Aleshores, sempre n'hi ha que la quantitat econòmica puja o baixa o que algun poble diga no, és que no vull que vinga doncs perquè no tinc capacitat econòmica. És competència de la Generalitat Valenciana crear aquesta partida que siga contínua, igual que tots els anys en els pressupostos tens la partida creada pel personal de l'administració autonòmica. Això jo crec que és un bon pas, si som capaços de fer-ho, i traslladar, és a dir, tots els projectes comuns es tenen que fer des de la mancomunitat. És a dir, jo en aquests moments pues ja agraïs a molts alcaldes que ens hagin tratat, per exemple, el problema del mosquit tigre, el problema del transport col·lectiu, el problema de les escoles. I llavors això, i, bueno, ahir per les parts també el director general de transports va traslladar-li la problemàtica de lo que és el transport regular i el transport de les escoles. I això, pues, bueno, que vulguin llançar-ho a les mancomunitats, i més a esta, la nostra, la de la Safor, que jo crec que és modèlica, però almenys des del punt de vista del consens. Hi ha mancomunitats que sempre es barallen un partit i un altre. Així, qüestions polítiques, qüestions de poderío. I així crec que sempre, o en poder fortor del PP, o en poder polític del PSOE, o en poder polític de Compromís, sempre ha arribat un consens. I jo us he d'agrair, és a dir, totes les forces, ja ho vols dir. Estem en aquests moments tres partits polítics més forts i sis, per dir-ho així, en una alcaldia. Tots van anar i van dir que sí. I tots estan representats. I a tots ens hem intentat donar alguna cosa de feina, alguna cosa de treballeu
Pero al fin y al cabo, lo que hace a otros pueblos de pueblo puede servir para todos, o lo que hace para Manco puede servir a otros pueblos. Bueno, estaba comentando la cuestión del transporte. ¿Cómo está este tema? El transporte colectivo regular nos va a entrar, no sé, pero una birria de borradora. Porque si pasamos de tener 5 o 6 viajes por matí, 5 o 6 parades por la vesprà, hem passat que la major part del borrador que anaven a fer una concessió eren dos per matí, dos per l'esperà. És a dir, era inconcebible que passaven per l'alqueria dos vegades per matí, dos vegades per l'esperà. Tot unit a que l'hospital està fora del casc urbà de Gandia, la gent no pot anar. És a dir, pot dir, bueno, pues que es busquen la vida. No, la gent no es pot buscar-se la vida. La Generalitat Valenciana té l'obligació de posar a l'abast dels veïns aquells mitjos necessaris per a que tots els veïns puguin accedir a aquells elements que estan centralitzats. És a dir, igual que ho poso per l'institut, té que posar per anar a l'hospital, té que posar per anar a juzgats. Aquelles coses que estan centralitzats en la capital de la comarca, en Gandia, pues entonces té que facilitar-ho. Ese borrador mos van dir ahir que, com diuen en francès, a l'Epuel, és a dir, s'aprofitarà que hi ha estudis, però se van intentar treure'n un nou, se van ajudar-nos, també es va entrar molt el problema del transport de la línia del Vall de Bernissa, del Miserat, Castellón i tot, això és el que més pronte va dir que anaven a ajudar-nos, i que nosaltres es van traslladar que el 2011 o 2012, al final del 2011, es van portar nosaltres un pla de mobilitat comarcal. Nosaltres vam voler plasmar en totes les línies que hi ha, en totes les marquesines, fer un programa conjunt perquè fos 31 pobles, 180.000 habitants, una espècie de transport intercomarcal, de l'estil de València. Tenim capacitat per això, són 180.000 i per l'estiu te'n pots anar a 250, 300, i és una capacitat econòmica més gran. Ara, té que tindre un model únic, que aquí hi hagi dues o tres concessions o dues o tres empreses, un model únic, un format únic, unes parades iguals, tota una senyalítica molt igual, i això donava peu a poder tu passar-ho a una plataforma o passar-ho a una pàgina web on la gent avui dia podia facilitar-ho. I aquest projecte ens el va pagar la Generalitat Valenciana, Domini ens el va pagar quan estava director general de transports. No en fer cas, tenen aquí l'han vist per través de borrador, van dir que ells, els tenen el govern que hi ha ara en la Generalitat Valenciana, que faran cas, molt estudiaran i que intentaran plasmar-ho en una nou. I com és normal, que també els altres ens ho van dir, no patiu, que quan anem a trobar el borrador vos avisarem, però si teniu que opinar. Però jo t'imaginaré que com es va agarrar vergonya del borrador que era, doncs no ens van ni avisar ni ens van dir res. Van treure el poquiu que n'hi hava, però és que fins al poquiu que han tret, fins la mateixa companyia de la concessionària ha al·legat dient, escolta, és que si m'he de passar de la Font a Villa a Gandia, en tots els poblets, dos vegades al dia per matí, dos vegades al dia per esperar, no puc jo amortitzar, perquè a més la concessió era per 5 anys. Quin material? Com tu no pots amortitzar un autobús en 5 anys? Si té que canviar els autobusos, si té que facilitar tota l'adaptació tècnica als autobusos i a les parades o invertir més, 5 anys tu no amortitzes res. Hasta la mateixa companyia que anava a fer la concessió està allà al·legat. Bueno, és evident que la pregunta és obligatòria, està en així el president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Gandia, la integració de Gandia, com va fer-se, cronologia, quan va plasmar-se aquesta incorporació? Este matí, bueno, anem reunint-nos en l'Ajuntament de Gandia, anem reunint-nos. La comarca està molt apretada en molts pobles i és fàcil tropeçar en ells, és a Gandia i veus a la gent. I és fàcil convocar, reunir-te i fer xerrades de feina. S'ha traslladat als tres vicepresidents de la Mancomunitat, en tota la negociació que estem portant, o les hores de feina que estem treballant en ells, la voluntat fèrrea de pagar-nos. És a dir, ells diuen, no, volem entrar, necessitem entrar, volem fer comarca, perquè la Mancomunitat no és sols serveis, és on discuteixen tots els alcaldes dels seus problemes, i és el que no li fem cas i és on més es té que treballar. Problemes d'àmbit comarcal, autobusos, escola, sanitat, transport de taxis, si vols dir-ho, és a dir, aquestes coses és on està, el foc és a la... Perquè justament a la nostra Mancomunitat, quan entres, el deixes el carnet del partit polític el deixes fora, i eres un representant polític en defensa dels veïns. I aleshores, Gandia vol entrar, ens ho han traslladat tots, jo podria dir que quasi tots els partits polítics, en aquest cas el PP de Torró va dir que no, el d'ara no ho sé.
Perquè aleshores ells volen pagar-nos, estan mirant si poden pagar. I tota vegada que plasmen el com pagar-ho, perquè està la dificultat administrativa. Si tu te'n vas i en deus diners, quan entres, si no em pagues, no el tinc que deixar. El gat, com es diu, el gat d'escaldat de l'aigua calenta té prou. A més, diu la normativa, diu els estatuts, diu la legislació, aleshores és un escollo gran, però jo crec que això estem en vies de solucionar-ho. Jo farà cosa d'un mes vaig dir que aproximadament sobre Nadal es poden pot plasmar coses bones. Claro, entra el nou govern que entra l'Ajuntament de Gandia, té que veure ja on està. Va obrint caixons i mai cinc de factures. I va passant i 100, i 200, i 300, i 300 i pico milions de deutes. Entonces, jo crec que ahir Torró no va medir les conseqüències, perquè Torró, Gandia no s'entén sense la comarca, la comarca no s'entén sense Gandia. Gandia és la capital i són el 45% de veïns, i el que vulgui destronar això o despreciar això és que no té capacitat per governar o dirigir gent. Té que estar tota una, perquè Gandia, quan s'ha presentat de projectes europeus, està la Mancomunitat, i quan nosaltres vam fer coses, Gandia està. Quan fem qualsevol cosa a la Mancomunitat, el famós PAC Safor, Pacte Territorial per l'Oferta per l'Empleo, estava Gandia, Oliva, Tavernes, que ells representen el 70%, i acaben el resta de pobles, sindicats i els empresaris. Què vas fer? Tu, un projecte europeu o un projecte comarcal que no estigui a Gandia? I què fas? Lleves la meitat d'empresaris? Lleves la meitat de sindicats? No cap en ningú cap. Ara tens que portar-ho tot junt. Que Gandia té més capacitat econòmica per dirigir un projecte europeu? La Safor s'acopla a ell. Que és un altre tipus de projecte europeu? Pues ahí. O llançar una idea, és a dir, si Gandia vol desenvolupar alguna cosa, té que comptar amb l'apoyo, qualsevol carretera, qualsevol institut, qualsevol cosa, tot passa a l'opinió de tots. Gandia està al mig, i aleshores, si Gandia, i també Oliva són els seus 30.000, i Tavernes són els seus 10.000 habitants, és un... bueno, que... És, la Safor és una gran conurbació de 180.000 habitants, i avui ha vingut 3 vegades a Gandia. Imagina que t'haguerem barallat, sale tu, alcalde, Mancomunitat, denúncia, no, imagina't. Bueno, vostè també és alcalde de l'Alqueria, sap que últimament va haver una reunió en el Consorci de Residus, on Gandia precisament no estava representat en aquesta reunió. Què pensa que d'alguna manera s'hagi marginat a Gandia en aquesta qüestió, inclús a altres municipis d'ací de la comarca que tampoc estaven presents en aquesta reunió, en una institució tan important com aquesta de Residus? Bueno, a veure, el dilluns van fer una assemblea i una junta de govern, i Gandia no va assistir tampoc. Diria que hauria assistit el senyor Víctor Soler. No han vingut, però no van anar i no va passar res. I va ser dilluns. I no és que estava treballant, és que és diputat, va vindre. I en què van? Ahir era l'assemblea. Ells han dit que no van ser citats, doncs entenc que no deien ser, o hauran sigut citats. I bé, en l'Alqueria dels Pobles Menuts només arriba una carta, pam, pam, al moment la sap l'alcalde. L'Ajuntament de Gandia és més difícil la traçabilitat interna del papeleo. És a dir, sobretot, qualsevol reunió, qualsevol cosa que es maneja del Consorci, Gandia sabedora d'un poquet el tramitar. La reunió que van tindre, la famosa reunió que va ser a través del president de la Diputació, no va ser més enllà d'intentar parlar amb el director general, Julià Álvaro, per a veure el tema de la minimització, el seu pla de minimització, que està recorrit, s'han perdut dues sentències a l'Ajuntament d'on tenien, ja està, en Gaman s'ha volgut traslladar que ahir es va pactar el Consorci. No, és a dir, ahir van traslladar una sèrie de temes, però bueno, no és més allà que quan jo estic ara, ahir el director general de Transports i l'Ajuntament de Gandia no estava, estava la Mancomunitat. Jo no li donava més importància allà i s'ha tratat, és a dir, sé que n'hi ha una molt bona relació. És a dir, si la gent vol agarrar, traure el quite, o traure la vergonya, o traure la cosa, tenen en compte que cada 2x3 farà el mateix el dia 5, el dia 5 de 5 o 6 d'octubre. La relació entre on tenien Gandia, Xàtiva, Alcoi i Xàbia és perfecta. Cada 2x3 estan tots junts. Estan intentant desenvolupar a renàixer a Tàrrega el Consorci de les Comarques Centrals. És a dir, el que vaig anar a Gandia, el que vaig anar d'on tenien a una reunió per a tratar temes, i que passo temes de Consorci, sinó temes un poquet també de la seva basura particular, de la seva comarca, i no vaig anar a Gandia, o no va estar a Gandia, jo... igual, no li dono importància, és a dir, hi ha molt bona relació, això... bueno, doncs les males llengües d'ahir, jo no... I ara es demostrarà
el mes que ve, de Gandia estarà i formarà part i hores, Gandia fa el 26% o el 20% de totes les tonelades que fan el consorci. Ella decideix, té que ser una ment molt, molt noblar el que no vull que Gandia que estigui fora. No, això no. Quan és gent del mateix equip, això jo no dude. Ara, bueno, pues, vale, però estaran tots. Ahir, per exemple, jo no vaig estar al consorci, però bueno, perquè van considerar oportú el de Tomàs Ferrandi, primer vicepresident, i Pep, el del Miserat, Pep Mascarell, l'alcalde de Miserat, que és el segon vicepresident, van considerar que bueno, per anar a votar a una persona que ha estat tot superconsensuat, que ell anava per president, però bueno, anem a parlar amb el director general que portem un mes i mig darrere de la seva entrevista, que era un tema molt important, que era el transport, i no va passar res. Diu, és que no han anat tots, nosaltres tres tenim una altra feina. I aleshores pues, vam anar allí. No, bueno, no era una reunió tècnica de treball, sinó era elegir el president. Ara, està. Finalment, Boro, Oliva pareix que està ja en vies de solucionar el tema de, almenys la circunvalació, no?, al municipi, en eixes obres, en les sales també, en el tema de l'autopista. També Alqueria, com no, té eixe problema de la Nacional 332. Com està aquest assumpte en municipis com ara Berreguard, Alqueria, que pateixen dia a dia aquest tema de la Nacional? Està mal, és a dir, bueno, ja s'han donat, els consellers, els directors generals, els han donat 100 dies, 100 dies d'honores o 100 dies perquè obrin quines caixons i veien el que n'hi ha. I són molts anys el govern del PP en la Generalitat Valenciana treballant i cada dia tenen una sorpresa. I entonces, pareix ser que al final l'accés surt a Oliva, així de surt, on té el polígono Jovaes, crec, serà una realitat, i al cap el cost és mínim. La nostra ronda comarcal són més de 100 milions d'euros, això és, costa més de treure conforme està avui en dia els diners dels organismes públics i els diners de les empreses. Jo crec que val una obra d'aixina en l'època de bonança econòmica, bueno, perquè suposa pues no, que el problema estava, i vostè aleshores era també alcalde. Entenc que es va insistir, no?, per part de tots els alcaldes de la comarca afectats. És a dir, hem anat moltes vegades a València, hem anat moltes vegades a Madrid. I ahir ja jo no decidí les inversions de Madrid que vull fer al llarg de tot el territori espanyol. Considera que la nostra comunitat és una comunitat de segon fila? No, per a certes inversions? No, perquè bueno, la ronda comarcal ha estat molt demanada i, sin embargo, l'accés al sur al port de Gandia està fent-se. És a dir, és una cosa que jo crec que, igual que la ronda de Sagunto, l'autopista de Sagunto, la liberació és gratuït i, sin embargo, ho han retrasat l'entrada i, sin embargo, així no està. Jo crec que són decisions que combinen jugant en tot el que és el territori espanyol, en totes les concessions. És a dir, nosaltres, l'any 95, jo tinc memòria de l'any 95, que va començar ja la famosa reivindicació de lo que és el tren i la ronda. Ahí, el poder està on rebre, el meu poder no rebre. També el tinc dir una cosa, que això s'ha traslladat per molts alcaldes de l'inici de la democràcia. Com anant a fer l'autopista, l'empresa que fa l'autopista, feia la ronda comarcal gratis, gratis. I hi havia alguns alcaldes que van dir que agarraven massa terreno de taronges, massa terreno rústic, i les taronges guanyaven diners. I en els arxius està quins alcaldes van ser els que no volien la ronda gratis feta en la mateixa empresa que feia l'autopista. Un problema o una virtut, no?, d'un alcalde històric com és Boro Femenia, alcalde de l'Alqueria, i també recordem, president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, un plaer haver comptat en la seva presència així als estudis de Tele7. Moltes gràcies per tot. Gràcies a vosaltres per convidar-me.